Tan sols sabem una cosa, que potser algun dia l'home blanc també descobrirà, i és que el nostre Déu és el mateix que el seu. Vosaltres potser us penseu que el posseïu, igual com intenteu posseir la nostra terra, però no podeu. És el Déu de tots els homes, tant dels pells roges com dels blancs. Ell estima molt aquesta terra, i el que atenta contra ella menysprea el seu creador. També els blancs desapareixeran, i pot ser abans que altres estirps. Continueu contaminant el vostre llit, i una nit morireu en la vostra pròpia caiguda. Però en desaparèixer, brillareu amb el foc del Déu poderós que us va dur aquesta terra i us va destinar a dominar el pell roig en aquesta terra. Aquest destí és per a nosaltres un enigma. Quan tots els bisons hagin mort, els cavalls salvatges hagin estat domesticats i el racó més secret del bosc estigui envaït pel soroll de molts homes i la visió dels turons estigui embrutada per fils parlants, quan desaparegui el bosc espès i l'àguila se n'hagi anat, això significarà dir adéu al poltre veloç i a la cacera, el final de la vida i el començament de la supervivència. Déu us concedí el domini sobre els animals, els boscos i els pells roges per un determinat motiu. I aquest motiu és un enigma per a nosaltres.